gràcies. Bé, en relació al tema dels impostos i la posició de Junts per Catalunya, simplement els demanaria que fossin coherents. O sigui, no cal que intentin utilitzar la seva influència, si ho poden fer millor, que siguin coherents i que ho votin en contra. És així de simple, no cal que facin masses escarafalls ni que expressin el seu desacord. Ho tenen molt fàcil, que ho votin en contra, i per tant seria la millor garantia de que aquestes noves figures no prosperessin. Però no ho faran. No ho faran. I no ho faran perquè ja no ho han fet en el passat. Els he comentat que, per exemple, la reforma de l'impost de successions el va abordar el Partit Popular en l'any 2011, quan érem decisius perquè el govern d'aquell moment pogués aprovar els pressupostos amb la nostra abstenció. A l'endemà de trencar aquell acord i pactar amb Esquerra Republicana van tornar a pujar l'impost sobre successions. A l'endemà. I, per tant, és el seu tarannà el dir que no, però fer que sí. I ho han fet sempre. I, per tant, no esperem absolutament res, la veritat, no esperem res de Junts per Catalunya, d'aquesta nova Convergència, que és molt semblant a la vella Convergència. En relació a la trucada, evidentment desconeixem el contingut de la trucada. El que ens hagués agradat, ens temo que no haurà passat, és que el president del govern d'Espanya en funcions li hagués donat un toc d'atenció al president de la Generalitat en relació a moltes de les coses que han passat a Catalunya en els darrers mesos. Estem segurs que això no ha passat. El que sí que sabem és que el president de la Generalitat li ha tornat a demanar al president Sánchez allò que ja sabem que no li pot i que no li hauria de donar, no? Que és amnistia, autodeterminació i no sé quantes coses més d'aquestes que no està en mans del president en govern en funcions, afortunadament. I si les reunions que han de tenir en el futur té que ser per tractar aquestes qüestions, si jo fos el president del govern en funcions, li diria: Torra, sit and wait, seu i espera, perquè d'això no en podem parlar, perquè això no és potestat del president del govern d'Espanya. El que passa que jo no sóc el president del govern en funcions. Per tant, entenc que es puguin seure i parlar de coses, però que siguin converses, que siguin transcendents pel conjunt de la ciutadania de Catalunya i no només pels independentistes. Jo crec que això és el primer que se'ls ha de demanar tant al president Sánchez com al president Torra. Bé, i respecte a les accions que puguin haver-hi demà, doncs estem a l'expectativa. Esperem que no passi res, que es pugui celebrar el partit de futbol que em sembla que és del que es tracta, que hi ha un partit de futbol important en el que es juguen el liderat i que, per tant, que es pugui celebrar amb la màxima normalitat possible i esperem que s'imposi el sentit comú. Ara, faria bé el responsable de la seguretat del govern de la Generalitat, el conseller d'Interior, emprendre totes les precaucions possibles per evitar que a ningú se li passi pel cap intentar evitar que es pugui celebrar aquest partit amb la màxima normalitat possible. I en aquest sentit aprofito també per fer una crida al conjunt del govern de la Generalitat, perquè mentre el conseller d'Interior té la responsabilitat de garantir la seguretat, el que no pot fer el president de la Generalitat i altres consellers és intentar posar més llenya al foc, incitant a que la gent demà es manifesti amb unes conseqüències absolutament insospitades. Per tant, ens agradaria que aquesta no fos només una tasca del conseller d'Interior, sinó que fos una tasca de tot el govern de la Generalitat.